Vale, pues tendents. Muy buenas, nois. ¿Qué pasa? Què passa, gente? Què passa? Benvinguts als birrendres. Va, Hola, espera, vaig Òscar. baixar el volum així una miqueta. Buongiorno, Òscar. Què te contàs? Ai, Déu meu. Que no s'actualitza bé això. Ara. Arribarà el Gerard. Oliwi, Gerard. Oliwi. Aquí estamos haciendo cosas de mod. O para algo te pagamos, ¿no? Yo decía. No, encara es queixarà, saps? Cobra amb el sou que cobra. Oliwi, tu Hola. també. Hola, Pau. Laia. Moltes gràcies. Avui, de moment, el directe ho està patant que ho flipes. Ai, No, aviam. Jo crec que estàvem preparats ja per saber lo que mismo. el sigui, el jo ni directe m'hi fora és fixo, el de això. demà. Ja, jo tampoc. No, no t'hi Tinc unes de fixes. nous aquí. Home, és que ho tinc literalment aquí. Hombre, mira aquí falta. Míralo. Mira-lo, tio. Que formal s'ha posat, per la puto podcast, desgraciat. Hola. Ei, Gerard, què tal? Bé. He tingut problemes tècnics. Sí, Per què? això? Perquè no hi havia cervesa. I què has portat? A veure el Sunny Delight? M'he hagut de barallar una mica per fer-me un cubata de Beefeater i Fanta de llimona. Que no se diga, Que no se diga. Bueno, moltes felicitats, Laia. Que veig que estàs per aquí pel xat. De veritat. Felicitats, Laia. Ja ets la més vella del xat. Ah, que estem ja en directe. Èpic. Sí, sí. Però Tarda molt en arribar, o què? Què va? Vella amb B alta. Hòstia, és veritat que... No, un moment, com que felicitat Laia. Un moment, era avui... Merda! En sèrio no? En sèrio no? En sèrio això no? Està sent totalment en sèrio això no? Tinc apuntat que... Hòstia, està aquí. Està aquí. És un puto geni, Gerard, tio. No te creo. Cumple Laia. Simone. Cumple Laia. Què tal, Arnau? Com estàs? Què tal, bro? Es diu Arnau, el té calamar, Per si li voleu dir pel nom. Arnau. A mi dir-li a algú calamar, cunde, Que t'ho passis bé, Laia. Soc El l'únic teu que no s'està cumple. alcoholitzant perquè no m'han portat la birra. Encara és més trist amb l'ampolla d'aigua. Ja, és que és molt trist perquè a mi m'han confinat també. Llavors, jo no puc sortir a la meva puta habitació. I és birrendres de tertúlia i no tinc una birra. Per cert, no se't veu el Discord, Pau? Ja, a mi no se'm perquè veu. si no, no se'l veuria. Si no, no em detecta la càmera a mi. Ei, que jo he donat negatiu, doble felicitat. Et fas vella i a sobre estàs sana, saps? Ah, està bé. Que dura. The dream. Per cert, vull aprofitar que estic aquí per parlar d'això. De què? Provisional de cotxe. No ho veieu, però això és el meu carnet de cotxe. Fotriu-vos. Els que no teniu cotxe. Introduir broma de pues yo no voy a salir ya a la calle. Un peligro más en la carretera. Apurat, Tots els cunyaus que anàveu a fer la broma. Arrebatado dando vuelta en la jipeta. Tu, que vull cervesa i ma mare no me la porta. Li he enviat un WhatsApp i no me l'ha llegit. Crida-la. La mama m'ha deixat un xat. Però si la tens explotada. Però que what the fuck, shut up. Shut up. A part, jo avui havia quedat amb una amiga per emborratxar-me Què dius? i anar a l'estudi, sí. A les 4 de la tarda. Així que... No, però a les 4:30, 5, sí. Ojo, a les 4:30, 5. I F, o sigui, m'ho han dit a les 10 i pico del matí. Quasi He tiro la estat en plan, cervesa. no... Però bueno. No vull saber quan... Podeu la penya del xat dir quant temps fa que no agafeu una taja? En plan, una bona taja? Pues farà, Aquests joves, Vosaltres quina vida com fa? teniu. Quan fa? Jo?
que tu i Gerard Jo ni no l'atajeu. ni me'n Però recordo. per-li. Jo tampoc. Ni me'n recordo. Vull dir, si vols que sigui sincer. Mira, jo l'última que recordo és la de la UAB. És que... Que si estiguessin al xat el Harry, el Sergi i el Xus no podrien parlar. Nunca. Molt risses. Però jo El xat diuen ni me'n nunca. recordo. I no és que no me'n recordi per lo fort que la vaig tajar, saps? És que no me'n recordo, literalment. So long ago. Llavors és Òscar... tremenda. Tu sí mod, en veritat. Les vostres mods són healthies, tio. Ja. Home, clar, és que han de passar Ja, no. uns... No Ja van no- acorde amb el nostre canal. Gent de confiança. Pensa En que plan- han de passar diferents proves, saps? Per poder arribar a ser I no mod. només això, que ells han de ser el contrapès, en plan... Per lo pocs sants que som contrapès. nosaltres, ells han de ser... ells han de ser els sants. I no funciona. Per cert, heu introduït el tema del show d'avui o...? No, encara no. Ah, bueno. Benvinguts a Birrendres de Tertúlia, Estan de on mamonera. bàsicament... Ah, shut up. Bàsicament veurem birra i farem una tertúlia, perquè el nom era suficientment descriptiu. I ja està. I avui ha vingut en Gerard Pola i introdueix Gerard Pola. No, ja sabem que només et coneixen a ta casa, però... Qui ets? Bueno, jo simplement volia donar-vos les gràcies per contactar amb mi i comptar amb mi per això. Crec Evidentment, molt de res. que molt de res. crec que serà molt divertit i ens ho podem passar molt bé. Així que sempre és un plaer estar aquí. No sé, què voleu fer? Com ha anat la setmana? Com ha anat la setmana? S'ha preparat ja tot pel dissabte o què? Sí. Jo avui abans de que em confinessin i m'enviessin a la meva puta casa, m'han donat la nota d'un examen de literatura catalana. Poemes. Vaig arribar a l'examen, el poema que hi havia no me l'havia llegit, en plan, però era la primera vegada que el llegia i ni em sonava d'haver-lo escoltat de refilón a classe. I tot i així he tret un 5,5, així que tot és possible, nois. Bueno, Creieu en vosaltres mateixos. Sí, en plan, m'ha donat un 5,5 i em diu podries haver tret un 7 o un 8, perquè tens facilitat per escriure, i és en plan, senyora, no l'havia ni vist aquest poema, no sabia ni que existia. I he tret un 5,5. Cállese, de locos. saps? De loquísimos. Però sí, 5,5 ben bo. de Ara locos. perquè estigui el meu cunyat, per exemple, o la meva mare escoltant això. Doncs jo amb el I de confinament... Fatal, Vola una trencla. Per què? Perquè porto acumulats ja 2 exàmens, tio. O sigui... De que no has de fer? Sí, Mm. és una merda perquè... Hòstia, els havia estudiat ja i tot i... Bueno, la típica, Tu, no? tu com a mínim només et perdràs 2 exàmens. Jo em perdré quasi 2 setmanes d'exàmens. En plan, aquesta setmana que ve Però no te la perds i només la següent... Se la perd tota la classe. Podeu parar de plorar, diuen. Però pensa que... Bueno, una cosa, és per això perquè estem aquí, Vull dir, si no t'agrada ja. que plorem... Estem te'n pots ahogando anar a la nuestras puta merda, penas eh? con alcohol, o sigui... Total, que sí, que jo em perdré les 2 setmanes. Bueno, jo i la meva classe sí, però després ens ho condensaran tot perquè el trimestre acaba el dia 19. Llavors ens han dit, bueno, però potser ho retrasarem una mica perquè m'han fet... Ja era un la teva ciclo que coordinadora. W. Ja. s'estan ficant. Por no haberte metido en un ciclo, bro. No, però a veure, Què és el que feies? l'Òscar també està en un cicle, així que no sé què m'està dient. Aquests 2 dies han sigut surrealistes perquè el dijous es va cremar el lavabo del col·le i em vaig lliurar de fer l'examen d'història i l'havia de fer el dilluns. Hòstia! Sí, És veritat. I es És Vallès, veritat, és que allà encara- estava sí, jo. Encara no estic assimilant que et vas a l'Ies Vallès, que fort. Sí. Vale. Era última hora, tio, i ens van dir que hi havia un incendi, no ens ho vam creure, i efectivament està sortint un fum negre de la parra del lavabo, i nosaltres Però- al pati allà en plan, hola, l'examen d'història, perquè va ser literalment a última hora. En plan, teníem Que guapo. l'examen d'història a última hora i entren abans d'entrar el profe, s'està cremant al lavabo i sortim. I efectivament. Tu, però un estàvem al moment, lavabo però I vam sortir. això és el somni de qualsevol persona, de qualsevol alumne. No et pensis. Perquè pensa ens el van aplaçar per dilluns, llavors, misma mierda. Però ara Ja. ens han confinat a tots, llavors... Jo l'intentaria convèncer per fer un examen online. Què vols que tinc un comentari? Però us puc fer una pregunta? Sí. Com es crema un lavabo? No ho sabem. En plan, sabem que es va originar a on... Saps la part plàstic on es fica el rotllo de paper? Jo, sí. Pues es va originar allà. Com cony incendies un lavabo tenint just l'aigua allà? No ho sé. D'això no tinc ni puta idea.
Això Però- ha sigut un tecno segur. Jo No, crec que és... van fer de l'ESO. Sabeu les típiques de... Tipo. La broma amb l'alcohol, amb el gel de les mans? Sí. Jo crec que por ahí va, eh? De... Jo Va no sé ser quin segur és el- que vas ser tu pro de dissimular, si jo no tenia més coses a fer. Jo crec Jo que anava va... a aquell examen assumint perfectament que jo anava a treure un 2. Sí. Tens el... Jo no com estava es ni diu? preocupat. Tens el profe Copaire? Com es diu aquell profe? Xavi Aquest Vella. calvo. El Xavi, oh, un crac, ja que el el Xavi. coneixes tu, el Xavi Vella. Pot ser el meu profe d'història. Que el Gerard Pues és Banales horrible Vallès. com a profe d'història. bro. Què dius? Sí. La mal, tia. Fucking A lema. veure, Pues a mi no un m'agrada crac. gens la profe d'història, vols que et digui. És que va ser molt graciós perquè l'últim dia de curs ens va venir en plan, bueno, us haig de confessar que durant el curs he intentat ser neutral, però he sigut Sí, regidor de la CUP per Castellà del Vallès i jo, uau. Va, loco. Però si és menys neutral que la mare de Déu, tio, Oh, si ja ho cada sé. 2x3 és que el veus i tu dius, és que es fotria a les trinxeres, tio. Si ara passés alguna cosa a Catalunya... És el millor, és el millor. Professors No. així fan falta. No. Adoctrinament. A primer de batxillerat t'ho passo, a segon no. Perquè a primer de batxillerat ell va a la seva bola, jo me'n recordo que un dia va dedicar tota una classe a parlar del treball de final de grau que va fer sobre el seu avi. Vale? És veritat, me'n recordo això. Oi que sí? Doncs això primer de batxi ho pots fer, perquè primer de batxi, si acabes el temari d'història, pues bien, i si no, pues también. Però segon de batxi, que vagi així, que anem perdut de temps, mira, arriba 10 minuts tard com a mínim cada classe. Se li va el fil i es posa, saps? Se'n va per les rames. I després diu, vale, la mancomunitat, us feu un treball vosaltres perquè no hi ha temps per explicar-la. La dictadura de Primo de Rivera us l'ensenyeu vosaltres perquè no tinc temps d'explicar-vos-la. Benvinguts a l'examen. Sabeu què entra? Saps què entra a la CL? La mancomunitat. Saps qui no l'ha explicat? El Xavi. Arriba entre 10 i 15 minuts tard i no explica les coses. Perquè Això es és para lo a bo. parlar una altra vegada del seu avi i Bueno. que si què votareu o què us sembla el panorama actual i és en plan, tio, És el millor, és el millor. Història- Més profes així, més profes així. vale, però primer de batxi, a segon de batxi, que m'han de donar un temari, que mentre a la CL deixa't d'explicar-me coses, tio. I centra't en el que has de fer. El El sembla que Xavi és tenim una majíssim, que comediante. sempre fa el mateix, sí. Tenim una comediante aquí al chat. Va, loca. És horrible. És doña comèdia. Bueno, nosaltres tenim un El- que sé de Xavi, també. El de Filo. 14 anys, no l'he sentat bé. Qui més t'agradava de profes de l'Is Vallès? Hòstia, tens la Mercè? Tens la Mercè de mates? Bro, la vaig tenir el primer any de batxillerat. XD fa l'humanístic. Exacte, ara faig Ah, és humanístic, veritat. però el primer any vaig fer el tecnològic i sí que vaig tenir la Mercè Masllovet. Vull dir, era la risa. Vull dir, de fet, potser anem d'aquí poc als tecnos de segon. Què dic, els tecnos que vam anar. Que és com una reunió d'aquestes que fan No, serà una xerrada per vosaltres, per per aquí. mira, yo antes estaba aquí y ahora estoy estudiando algo de verdad. ¿Sabes? Bueno, a veure, ja t'estàs flipant, eh? Francesc, cualquier otro profe, què Francesc? Ah, vale, estem parlant del Francesc de Ramar. Un màquina, un fiera. Pensava que parlaven del Francesc Reina i jo aquell profe, li faria una Hòstia, estàtua, tio, al Francesc Reina. O sigui, l'altre és dia el em vaig meu trobar amb el profe meu fill. preferit by far. Amb el? El seu fill, que va anar amb mi a l'ESO i a Batxi. No, a Batxi no, El seu a Batxi fill, el seu fill no el conec, però la seva filla sí. I la vaig conèixer de rebote, perquè estava amb un col·lega... Què fas aquesta cara, nen? La vaig conèixer de rebote, perquè A veure què dius, a veure què dius. estava al pati Ojo, eh? i anava, em vaig trobar un col·lega i pues, aquest col·lega pues, estava parlant amb la filla. I ens vam Sí. seure tal i es van acoplar i estaven estudiant per llatí i ella està fent primer de batxillerat i jo estic fent segon. Llavors em va dir, però tu com fas això de llatí? I li vaig explicar i no sé com va sortir el tema de que jo tenia el Francesc Reina de profe de literatura castellana i vaig començar a dir, buah, sí, és la polla, el Reina, no sé què. I llavors em mira i em diu, és el meu pare. I jo, ok, whatever, dude, moving on. I no he tornat a parlar amb ella. Saps què vull dir? I'm not risking it, dude. Ni de fucking flies. I'm not Estava ja- risking it. És que- Estava jugant-ho tot, estava fent la 13-14, el 4-3-3 i de cop... Sí. 4-3-3. Els collons. Em va dir, és el meu pare, i vaig dir, ok, moving on. Saps? Oh, Vull dir- però es poden tenir amigues, Gerard. Sí, clar que sí.
Però quan no són la filla del teu profe, collons. Oh, però... L'any que ve podem Ah. parlar del que sigui, la puc ajudar a fer el que vulgui, però aquest any no, collons, que és el seu pare, el seu pare me'n fa l'elite castellana. Ai, mío. Però sí, va ser de puto rebote, tio. Imagina't que arribo a rajar. Em Ja, diu, ja, ja, ja. I em va dir, home, t'ho he dit perquè estaves parlant amb ell, si arribes a parlar malament no t'ho digui. I jo en plan, ai, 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 ai. Va ser rozando el larguero, això, eh? Sí, va ser molt que l'univers em somrigués, sincerament. Per què està parlant el xat entre ells? ¿Qué Sí, tal sí. todo, Oscar? Por aquí estamos sin más de locos. Pues I nada, els no? altres, Jo estic enfadat perquè hi ha 9 persones i només estan parlant aquests dos tontos. Ja. Ja. Es increíble. Bueno, tontos no, fieles seguidores, pero os estimé. ¿Qué tal el cumple? Nada, pues nada. Qué mamoneo, de verdad. Yo no le pago para eso. Ojo, poco se habla. Arxemion 22. Poco se Hòstia, un habla, moment, Gerard, a tu no t'ho havíem dit, eh? Ojo, Saps què ens ha obert? Saps que ens ha obert al cap de la seva exclusiva? un tal Òscar que anava amb vosaltres a l'escola? Aquest tio està al xat sempre, raro que no estigui ara. Però us heu obert i què us ha dit? El Hartan, cabron, què dius? What the fuck? Òscar Terazado? Galvez, sí. Que ens ha dit de venir a fer-nos... a parlar-nos sobre el suyo. Hòstia, aquest Excuse tio, me, what the fuck, què està passant? No estic entenent res. A l'Òscar, tio- tio? aquest tio és mític, eh? És que, no sé, em va semblar... Jo vaig fer un... Els de Cròniques Barcianes vam fer un viatge aquest estiu a Sevilla. Jo estic viu també, Quan? vale, mira. Quan es podien Bona fer... nit, Adri. Digues. Però es podien fer viatges. Bona nit, gent. Bona nit. Bona nit. Quan es podien fer viatges i tal, i aquest senyor és de Sevilla, doncs, va marxar a Sevilla. Total, que estem allà i un dia vam quedar amb ell i, entre altres coses, em va ensenyar la seva flauta de nas. I es va fer un recital de flauta de nas. I com és una flauta de nas? Us animo a tots al mateix al xat i a la retransmissió que busqueu a Google flauta de nariz, flauta de nas, nose flute, Sé que com m'entenc. vulgueu. És broma, no? Existeix una Not flauta even de nas joking. i es toca amb el Not nas? even joking. Es toca amb el nas, és èpic. No. Oh, fuck, No. Jesus. És com una fusteta Uh-huh. petita, És molt difícil tocar això, eh? però si és res. És una peça de fusta superpetita, no? Te l'has d'aplastar contra el nas, en plan... Vas sofà, vale? I és increïble. És broma. Estic flipant No molt, estic entenent res ara mateix. Jo tampoc m'estàs explotant. Podríem portar aquest senyor No, el portem. i que fes un concert i expliqués No. la seva... És que de fet el portem. Ja està. I no és broma. És veritat, Èpic. és veritat. És certo. Pel dia... Per quin dia? Dia 20 o així? Pot ser? Sí, dia 20. Sí. Dia 20 el portem. Per cert, diguem-ho aquí, però la setmana que ve, dissabte que ve, Tenim el poni pissador, no? ve el poni pissador. Sí o no? Ve el puto Sí, poni sí, pissador, tio. La setmana que ve ve el puto poni pissador, Prepararem un cartellet maco així, xulo. Sí, el Pau prepararà un cartellet maco, Pau. sí, xulo. Mira, jo sóc la cara del podcast i el que porta aquí la bona vibra. Quins Ell és ous el més grans que curra. tens, Així tio. va ser. És que quins ous més grans tens. Bueno. Escolteu, se m'ha acudit una idea A veure, que podríem fer d'aquí una estona. vas a proposar què crec que proposaràs? No sé què estàs pensant, però no. Potser perquè això no és el lloc, eh? Buah. Comenci, Cèlia. sisplau, Gerard, que em poso nerviós. Estava pensant de que molaria jugar al Gartic Phone, Ho que és un sabia. joc que vaig comentar, però són molt Ojo. poques persones, oi? Sí. Llavors, jo anava a proposar de fer un sorteig entre la gent que hi hagi al xat i aleatòriament escollir una persona perquè jugués amb nosaltres. Es pot mirar? Sí, el xat també està aquí, això és el que dic. Aquí està la Hòstia, cosa. estaria guai, eh? Vosaltres, saps? Això, si voleu, d'aquí 15 minutets ho fem. Me cunde. Me cunde.
També podríem fer ASMR. Per favor. Sisplau. Per favor. No us agrada l'ASMR? No, i És que jo em poses en un mood que ara mateix no és adequat, Gerard. Els ha d'expropiar el podcast, sí. Així van començar elles i ara tenen una secció, És que és increïble. És un mamoneo, som els últims tontos, saps? És un mamoneo, tio. Creem el podcast, no sé què, convidem aquest xaval i ara, doncs mira, podem fer això i involucrar el xat, saps? Se l'ha fet seu ja, la Laia i la Joana ens han robat una secció, jo no vull dir res, però això, qui som els tontos de la fèria? Uns ens venen amb l'excusa de sou tot nois. Exacte, paritat, i què els diràs? No podeu, no, perquè llavors quedat malament i ens cancel·len, saps? Doncs toma secció. La birra. Pau, deixa-la veure, deixa la birra, cancelada. A mi em falta la birra, tio, a mi em falta. La paritat avui. Ja estamos, tio, és que ja trigava, tio, la paritat avui. T'estem deixant parlar al xat, no et queixis. Deixa'm parlar. Òscar, si diu paritat una vegada més, li dones un timeout d'un minut. Òscar, tu tens accés al bot, no? Pots banejar la paraula paritat? Que no pugui sortir directament. No, això no. Això és mansplaining, el que tu diguis. Això és dels creadors de Vox dient a TV3 que tirarà TV3 per... Sí, loquíssim, Joan. Si la Laia diu paritat una vegada més, li dones un timeout d'un minut. He vist avui, m'he ficat a un podcast d'un pavo de 50 i pico anys, en plan un pavo així, una americana, que es deia Actualitat 2.0 o alguna així. Ai, Déu meu. Amb la bandera d'Espanya darrere, i el xaval, en plan, amb el... Espera, un moment, perquè... Pau, hola Gerard, ja tens la pregunta. Déu maco. Pau, t'estimo. O sigui, l'amor que sento per tu ara mateix és immesurable. Però aquest home no ens segueix. Per favor. M'acaba de solucionar la vida. No li retrauràs res. No, però aquest home no ens segueix. Tete, xapa la boca. Però digues que no, que jo t'estimo més del món. Oh, yeah. Però aquest xaval tampoc està al nostre Discord. El Popula ja ens segueix, ojo, Ojo! Aquest home no està al nostre Discord, no? Hòstia puta! Moltíssimes gràcies, Pau, pel follow. Moltíssimes gràcies, en sèrio. Se li diu màrqueting. Hòstia, és el Papu. Ah! Qui és el Papu? El Pau Espunyes, jo conec el Pau Espunyes, tio. Sí, i ell et coneix a tu. Hola, Pau. Espera't un momentet, què està passant? Vaya plot twist. Hola. No m'estic enterant de res, tia, ja. Ara de cop coneixes totes les profes, ara ve un papu i també el coneixes. Bueno. La Laia. És la gang de l'Institut Vallès, en plan... Els que entren al batxi i no surten mai d'allà, no? Si no estàs a l'Institut Vallès, no ho entens, tio. Puc se'n parlar a la Laia fent amics? Dels que entren al primer de batxi i ja no surten. Ja. O surten sense ell. És com la màfia, saps? En plan... Una vez estás dentro ya no sales de la familia. Torna a apropar la boca al micro i és que t'ho juro que... Hola, Papula, qui és? Vols ser el meu amic? Laia, això t'hem de recordar que això és creepy de collons o te n'adones tu sola? El Papu ha marxat, que flipes, Sí, no vol saber-ne res de la Laia. Ha fet fuga. Posem una F per la Laia, tot, sisplau. Però ha deixat el seu follow. No se la mereix. Ha deixat el seu follow. F. Que va, estic acá. Ole! Pau, hem de ficar que hem fet el treball junts o simplement veure que les respostes són les mateixes i... Això és ghosting. Jo ho ficaria al final, en plan, en parèntesis, amb Pau Espunyes i en el teu cas amb Gerard Castells i ja està. O al principi de la pregunta. Mismo. Això és un cachondeo. No, o sigui, ara es posa a fer un treball aquest, saps? No, ara em poso a tragar-lo. Fitxa de castell. Perfecte. Em sembla perfecte. Us heu quedat de la música aquí de fons o no? No. No gens. Què estàs... Veuràs. Això dir que l'stream sempre se sent fluix, Tete. Sí.
Not even lying. Seria not even kidding. Parlant de not even lying, he fet l'examen del B2 avui, Gerard. Ojo. Que no ho sapigueu, vaig seguint els consells de gent que no hauria de seguir consells, com per exemple la Laia, aquí present. Què passa? Em van dir, sí, el B2 d'anglès és superfàcil, és una tonteria, presenta-t'hi, ni estudiant, no. Pels que no ho sapigueu, el B2 d'anglès és l'equivalent europeu al First Certificate. El FIRST. I bueno, li vaig dir aquí al compa, Gerard Castells, que té el Proficiency. Yeah. Me sirve pa fardar, això, no? Yeah. Si teniu redaccions anglès, el Gerard us les corregeix. De fet, us animo que les passeu ara mateix i el Gerard us les corregeix online. Ojo, si algú passa si algú és capaç de passar una redacció d'anglès, ara mateix li corregeixo en directe. Seria brutal. No fucking joke, en plan... És molt educacional, és molt bon profe. El teacher Gerard és el millor. Espera, que te busco algo. No, però ho has de fer tu, no ha de ser teva. No, sí, que no la pillis d'internet, Tu, ens posem a corregir ara. He de fotre merda teva, que si no... Sí. No, en la seva defensa he de dir que fallava en preposicions, però fallo jo en preposicions. Les preposicions en anglès són la puta basura més gran del món. Que per cert, quins temes t'han ficat? M'he recordat avui, a l'examen estava pensant en tu. Yeah. Oh, ui, Terreno pantanoso, Bàsicament veia aquesta proposició no m'acaba de convèncer i començava a posar proposicions random fins que alguna em sonava bé. Ben fet. Increïble. És literalment l'única manera de fer les preposicions en anglès. Que et sonin bé. I tot així, jo, per exemple, la cago, així que... Quins temes has hagut d'escriure de la preposició? Vull que sapigueu que he canviat el món, vale? Pau, els deixes sols. Clar. Has canviat el món. O sigui, jo flipo amb els temes que et surten perquè són literalment revolucionaris, però revolucionaris d'estar per casa, saps? El Pau s'ha marxat. Hola. Adéu, Pau. Sí, literalment. No, us deixo sols. Ha tret la càmera i ens deixa sols. Què et passa, puto reial? En intimitat. Deixa-la, que estan aquests dies del mes. Digues. Bueno, bàsicament, he fet com 300 cartes a 300 companyies diferents demanant 300 coses. És a dir, primer he demanat a no sé a quina empresa que no facin un complex tipus Eurovegas porque los pájaros. Però no ho feia jo com a Greenpeace, no. Ho feia com a particular. Associació veïnal. Jo, com a president de l'associació veïnal, t'haig de dir que no construeixis un complex d'edificis i jo allà raonant, no? I demand... don't build it, man, don't build it, hombre. Però, com que de complexa? De què esteu parlant? Bona nit, Aitor, per cert, bona nit. Molt bona nit. Que és que, no, aviam, no et mentiré, els temes de les compositions, el nivell que sigui el nivell que sigui, són la pitjor puta merda que et pot tocar, però més temes. Sacamos mierda. Brutal. Després, l'altra carta que he hagut d'escriure, em demanaven que escrivís, és que això també era brutal, que escrivís a una antena un canal de televisió, que jo he posat Discovery Channel perquè estava el nom en anglès i ja aprofitava i havia de posar la sexta, saps? The sixth one. The sixth one, sí. The sixth one. Tothom ho veu. Dimax, que flipes. I bàsicament el que et demanaven era que fessis una carta queixant-te perquè havies vist que en aquell canal posaven molts anuncis de Just Eat, Deliveroo i totes aquestes empreses d'enviament de menjars fraudulents, saps? Sí. Però no et deia que ho critiquessis perquè no creies en aquest model econòmic ni en aquest model d'empresa, sinó perquè et preocupava els hàbits alimenticis de la gent jove que pogués estar veient allò. Bruh. I els meus amics escrivint a Discovery Max dient, escolta, que tu has pensat aquestes empreses, és que no sé, una puta locura. Sí. Saps què em va tocar a mi, a la del First? Una de les del First em va tocar que era una noia, era una nena, que volia estudiar medicina, però els seus pares no li deixaven i em ficava
proposa maneres en què la nena pot fer coses per convèncer els seus pares. Uau. Bro, what? Vaig ficar en plan, bueno, pues, que li prometi, jo què sé, pues, rentar la casa, rentar els plats, anar a fer la compra, en plan, jo què sé, tio, ajudar per casa, que buscaria una feina, però com em proposa... Clar, jo no sé en quants anys em vaig treure el First, ja va ser fa temps, però... El First, però sí, a veure, si vas per al Proficiency suposo que farà uns quants anys. No, perquè vaig fer el First, Vas fer després vaig fer l'Advance, no, vaig fer el First, vaig fer el curs d'Advance 2 i vaig dir, ja em trauré l'Advance, mentida, vaig fer un any sabàtic i després vaig anar a la FIAC amb intencions de treure, o sigui, de fer un curs de preparació de l'Advance i a la prova d'absent, a la prova d'accés em van dir, tens nivell Proficiency i li vaig dir, vale, puc fer el curs de Proficiency directament? I em van dir sí. I després, vull dir, jo crec que amb 15, 16, o amb 15 o amb 16 acabats de fer, perquè va ser just a l'estiu. El First o Proficiency? El First, el Proficiency me l'he tret aquest estiu. L'Òscar diu... Diria que va ser amb 15 anys. Gerard, los paso por el canal de podcast. Sí. El què? El què passa? De locos. No, ja ho veuràs. De fucking locos, la redacció. Wow. Sí, i la penso corregir aquí mateix. Vols que la posi? Puc corregir, puc compartir pantalla, ja es veurà, no? Bueno. Va ser molt fan de les veles. Sí, comparteix pantalla. El Gerard crec que no s'ha catat, aquestes veles. Sí, m'he catat, però m'han semblat poc catables, en plan, no suficientment mencionables. Uau, doncs vas a flipar ara. Perquè mira... Vale, podcast men, Essay Sharing Economy, Review of Mice and Men. Mice and Men? What? Però que jo no estic veient el... Hola, Crono XD. No, 7. Ara compartiré pantalla. Vale, anem primer a la de Sharing Economy. Vale? Let's go. Corregint el mot, Comparteix pantalla. Poseu el títol de l'estream. Poseu el títol de l'estream, corregint redaccions, sisplau. A veure, que hauré de tornar a configurar tot, Comparteixi pantalla, que toma. Estaran en programa més... Una cosa, el mot no pot canviar el títol de l'estream. Sí, hauria. Writings. Corregint writings. Ja ho he canviat jo. Vale, aviam. Vale, comparteix. Compartir pantalla... A veure com ho faig per posar-vos a tots i... En directe. Vale. Vale, veiem la transmissió. El que faré és... Vale, es veu? Sí, s'està veient. Vale. És que s'ocultin les càmeres, tio, que si no es veu 300.000 cops. Sí, és el que estic fent. La cosa és que... Òscar González, The Sharing Economy. Hòstia, això ho vaig fer el batx amb ell. Caro. Què estàs fent, Dude? Uau, quina aliada, vale. M'entens, no? I no, una cosa, que sortis tu, en fi, no, és igual, en plan, podies sortir el Gerard i el d'això només, saps? Modo teacher. Bueno, és igual. It will be not that important. Hòstia, em sembla molt surrealista que realment estigui en un puto podcast corregint redaccions. I després corregiré la següent. Cronox, bon dia. Que no sé si ho hem dit. Sí, l'he saludat jo. Ojo, Xuma. Mucho, Gerard. Mucho, Gerard, mucho. Bones hores, Estic envoltat de Gerards, tio. Bueno, no dic quin fàstic, però realment. Agraït hauries d'estar, d'agraciat. Agradecido con el de arriba. Aviam. Jo con los Gerard. Primer la llegiré en veu alta, vale? I després passarem a analitzar-la i a puntualitzar els errors i no. The Sharing Economy. The Sharing Economy is a way of distributing goods and services. Some people share things like his car, homes or personal time to other individuals. The Sharing Economy defends to rent your own goods to another person. And also your personal time, like doing the cleanup of a house or things like this. The internet have been a facility for being known to share that things. Ui. Patinado. Hola. Perdó, però és que... In my opinion, the sharing economy is good for people that not have nothing. Ui. L'Òscar s'ha ratllat o què li passa? Just for poor people. Society could be divided in the one who accepts Gerard. Un moment. Li ha ficat permabana a la Laia o què? L'Òscar ha xutat 60 segons a la Laia de parlar per ficar-me la paraula paritat.
Crazy. Canceladíssimos. En fi. Vaig a seguir, vale? Vaig a seguir. Qualsevol cosa ha sigut el nostre moderador, no nosaltres. Exacte. No soc responsable. És igual. In my opinion, the sharing economy is good for the people that not have nothing, just for poor people. Society could be divided in the one who accepts the sharing economy and the one who not. Ai. In conclusion, it could be better use the sharing economy at part of society who needs it. Ai. Vale, aviam. Es de l'Òscar, ¿no? Vale, pues Óscar, has patillado un poco en ciertos aspectos, ¿vale? The sharing economy. Aquí empezamos bien. The sharing economy. Aquí, primera frase. Molt bé. Chapó. A tope. Primera frase de puta mare, ¿vale? M'agrada molt. Goods and services. De fet, si no me'n recordo malament, aquest writing el vam fer seguint una plantilla i, si no m'equivoco, la primera frase ja venia feta. Bueno, és igual. No direm aquí, no difamarem. Some people share things like his car. Si estem parlant de people, ¿vale? És gent, és un col·lectiu. His... Sí, cap endavant, home. És que em vas corregir això a mi ahir. Sí, això t'anava a dir, això ja tu saps. Sí. Tu, tranquil·lets. Joana, que tens un Prime. Més val que t'estiguis guardant per nosaltres. No és his, és their. Així, en plan, com a dada. Molt bé. I per què és their? Perquè estem parlant de some people. I some people és col·lectiu i és they. Llavors, they share their car. ¿Vale? Homes or personal time. I no és tu, és with, perquè comparteixes amb, no per. Vale? Vull que prengueu apunts, Sí, o sigui, Òscar, suposo que estaràs fent a punt. Ah, però t'ho he passat en PDF, no? Això és de becaris. Peritícs. T'havia de passar un Word perquè així posaves en vermell i tal. Ja, exacte, com ho vaig fer ahir. The sharing economy defends to rent... No, és defends renting. Vale? Aquí ve un gerundi, no ve un tu. Your own goods and to another person and also your personal time, like doing the cleanup of a house or things like this. És these, no és this, és these, perquè és plural perquè estàs parlant de things. Llavors, és T-H-E-S-E, això també li vaig corregir al Gerard. Això li vaig corregir al Gerard també. Però això és una movida perquè és que jo penso al cap i després explic, saps? Són d'aquestes coses. Llavors, aquesta última frase és molt diablo. Aquí, Òscar, o sigui, l'has liat. Anem a llegir-la. The internet have been a facility for being known to share that things. O sigui, aquí has patillat per molts llocs. Pots copiar aquesta frase i posar-la al Google Traductor? Sí. No. Sí, sisplau. The internet have no, perquè és it. Llavors, com que és una cosa i és it, és has, vale? Això és it is what it is. Has been a facility... No sé què volies dir ben bé en facility, però jo ficaria platform, perquè una facility és més un lloc físic, saps? I a l'internet no és un lloc físic, és una plataforma. Adéu, guapes, visca la paritat. Ok, what the... for being known to share that things. P-word. Aquí, allà a Amèrica tenen la N-word, aquí tenen la P-word. Qualsevol que ens vegi, Però... Pues eso, the internet, en tot cas, has been, vale, per és it, a facility no platform, for being known to share that things. Aquí no sé què merdes vols dir. Sincerament, no sé què merdes vols dir. No. És que és una traducció literal de per ser conegut. Vull dir... És una plataforma per ser conegut per... Sí, vale, sí, ara sí que ho entenc. Clar, és una... Vale, jo penso com ell, jo t'entenc. Vale, clar, jo vaig directament a l'anglès i amb mitja puta òlia, saps? For being known, saps? En plan, escrius... Jo no sé... A facility, has been a facility, si treus el for i el been, facility known... Sí. To share those things. Tindria sentit. I això seria those, perquè són aquelles coses. O these, en aquell cas, si vols dir aquestes, vale? In my opinion, the sharing economy, it, l'it s'obre perquè es refereix a the sharing economy i ja ho has ficat. No sé si la Joana està aquí al chat, però Joana, aprèn anglès amb nosaltres també. Is good for people that not have nothing.
have nothing, no? Que no tenen res, això, la doble negació anglès. No, en català t'ho acceptaré perquè és una llengua de micos. Però aquí anglès no, ¿vale? És que només t'he tret de merda, Just for poor people. Això està bé. Ja no. Això... Good. Te doy un pase. Society could be divided in the ones... Perquè estàs parlant de societat és plural, a no ser que siguis, jo què sé, però que no, funciona, the ones who accept the sharing agreement and the ones who don't, no who not. Who not què? En tot cas, who do not, però llavors és don't. In conclusion, it could be better... Aquí, who are in need of it, per exemple, or who need it. Are in need of it potser ja has passat una mica. Què ha passat? Perquè hem passat de 8 espectadors a 17. Perquè la gent vol aprendre anglès. 17 espectadors perquè tenim un parc que expliquen anglès. En quin moment? Això, sincerament, si el programa va sense la llengua, programon. M'ha passat una segona redacció i si voleu jo la corregeixo també. Jo no tinc cap... No crec que faci falta. No, sincerament. No passa res, no ho anava a fer. Però m'està semblant tot educational, In conclusion, it could be better to use, per exemple, to... Com que prou? In conclusion, coma, sisplau. Joder, Automot. Lol, what? Això ho mostres un curs per treure's el C2 i tot s'importen les mans al cap. Ja. Ho sé. Això, per exemple, no passaria un bé. Aquesta redacció no... I si la passa, no hauria. Home, això és B2, és una mica diable. No. A veure, si això... Només per això ja et dona... La pregunta és, Òscar, vas a provar aquest writing? Perquè tinc els meus dubtes. La qüestió és que això ja podem... Ho vas a provar? És que educació pública. Ai, què dic educació pública? Obvio, un 7 creo, pues... Un 7. En fin, habla del nivel. Ves de remar. Tots som remar. Ves de remar, sí. Madre mia, estic fins als collons d'aquests canvis que em feu així per la cara, tio. Només per les risses em penso llegir la de... Com et comento, juguem al Gartic Phone o què? Voleu jugar al Gartic Phone, però amb algú del xat? Sí, som 12 persones al xat. Podem fer una partida amb cadascú, de fet. Vale, anem a veure, si s'apunta penya, ho fem. Fem una cosa, teniu algun programa per fer... ¿Qué está pasando? ¿Qué está sucediendo? ¡Hostia puta! Tú, Óscar, ¿has mirado la redacción que me has pasado de Maisa? Porque pones... It deals with the themes of justice, passion, LOL, loneliness... I aquest LOL... Sí, fica LOL. O sigui, fica... Justice, passion, LOL, loneliness with impossibility. Estic flipant. Passion, LOL, què és això? Te juro. What's passion? Tú sabes, he visto la letra y para adelante, tú sabes, con 2 cojones. Has puesto LOL. Mela. Està molt mela, O sigui... Està molt mela. Tens a la Núria de profe d'anglès o al Charles, tio? Cap dels dos. Vaig tenir el Charles el primer any i la Núria no està vingut. Charles és el puto amo. El Charles no té ni puta idea d'anglès. Però és el puto amo. I a part té un accent català de l'hòstia. És el puto amo. Nah, man, a mi em carregava. A mi em carregava. Però molts profes em carreguen, llavors. Bueno, anem a veure això del... Com ho fem, el tema del... De Garlic Phone. Comparteix pantalla, tu, Mone. Veiem la teva pantalla. Sí, que és més fàcil. Sembla. Però la veieu des del directe, no entenc? No, però vull dir, cadascú jugarem des del nostre PC, Però que els viewers et vegin a tu. Vale. O si vol compartir el Gerard... No, ho faig jo, que és més fàcil. O sigui, més fàcil a mi, saps? Vale, llavors, per als que no sàpiguen com funciona el Gartic Phone, bàsicament és el joc del telèfon, vale? El que passa és que es fa dibuixant. Llavors, el primer... o sigui, diguem-ne que cada jugador té com el seu àlbum, vale? Llavors cada jugador posa una frase que el següent jugador haurà de dibuixar. I un següent jugador haurà de dir què li sembla que hi dibuix
un altre jugador haurà de tornar a dibuixar el que ha dit a l'anterior, què li semblava el dibuix, i finalment es veu si l'última persona que ha dit el que li semblava el dibuix que ha vist concorda amb el que primer ha dit que havien de dibuixar. Com ha fet el telèfon, bàsicament. No siguis profe mai, sisplau. Tu! Sí, nefast, Explica-ho tu, va. No he jugat en la meva vida, serà un fail. No tens el telèfon, no és tan complicat. A tope. Gent del xat. Ton xicot el millor, sobre Mazao. Us vull dir que sou uns temazos. Que pesado. Un cop més, si t'ho juro que el banejo. Que no. El seu propi canal. Com es deia el joc? Me va banear. Com si fos Garlic Phone, imagina't. Garlic Phone. Okay, I like that. Ah, Gartic, hola. Garlic Phone, però Gartic. M'encanta. Ojo, Kunde. Gartic Phone de Telephone. He creat una sala. Pues molt bé. Invitar. Me'l premi, o què? Ja, és que no sé, saps? És que sou uns gilipolles acabats, vull dir. Pues no sé, si ens passes la sala millor... No em deixa... Perquè no em deixa tocar el meu nickname. Soc retrasat jo o... Ah, vale, que... Posa my nickname 21, no sé quin número. I jo pensava que l'havia de borrar, però no, és que haig d'escriure a sobre. Us he passat el link. Sí. Sou tontos, tio. Però això ha de jugar algú més, no? Que és el Discord. Com funciona això, tu? Però com m'uneixo a la sala, Pau? Us he passat el link. Ja, bueno, però... Sí, vale, de Crónicas Marcianas. Vale, unirse. Claro, pa' que haya lujo, hombre. Vale, però no m'has passat el link. Em costa. Per Cròniques Marcianes. El chat de Cròniques Marcianes. Ah, vale, uau. Vale, és que... Mare meva, nano. És que clar, com que estem al bar... Tu, que mi mare no m'ha mirat el mòbil, tio. Continues sense birra? Que sí, continua bevent aigua com un desgraciat. Va ben aigua, aquí, com... Jo estic a punt d'anar per la segona. Uf, que no volia emborratxar, saps? Vale. Què fem? Algú del xat s'anima o què? Per què et dius Jere? Ah, clar, per què? Et dius Gerard. Perquè és diable. Sol passar, no? Sí. El modo puede tener un poco de ocio. Sí, claro. Toma. Sí, claro. Mientras Valencia a la Laia cada vez que dice París, haz lo que quieras. Que trabaje. Pero ocio en cuanto a ficarte aquí jugado o anar-te'n. D'aquí? Semblaria que fossin com 5 persones. Si pot ficar-se una altra persona més seria brutal. Jo no he jugat en ma vida, però si em dieu com es fa, em fico. No, nosaltres tampoc. Aprèn. Fica't-hi. Exacte. No pots mirar l'Ibai que està jugant ara. Qui s'ha ficat? L'Òscar. Ah, de locos. Òscar Passeu per al... De fet, una cosa, fem molt fàcil. El passo per al... per al xat, no, per al cau de la seu... Ah, sí, pel xat, clar. Xat, loco. Convideu... Ho esteu fent vosaltres? Aitor, sigues aquí? Ho faig jo. Ho puc passar jo com a Mindundi, però si ho fas tu... Aitor, güey, ¿seguís aquí? Queda mucho que no... Vinga, fiqueu-vos dins. Fiqueu-vos dins. Hace tiempo que no te veo hacer streams. También Entrego a tope. Pero... Tic-tac, tic-tac, tic-tac. ¿Tienes el afiliado Mitja ya? comença partida. Aitor, ¿tenés el afiliado? Tenés el afiliado. ¡Tenés el afiliado! Brasil. Tú eres un temazo. Qué pesado el niño. Escolta, si no te vas a escoltar-me, pues te piras y te vas, ¿sabes? Coges y te vas. Pues adeu. Venga. Però ja eres en Piro, ara. Vaig a jugar al Rocket, estava més content. No he rebut el codi, però que l'he passat... La Laia no he rebut el còdic i jo passant-lo per aquí, per al Discord, per al... Que vaig fer va ser per al diumenge, xat. doncs no he estat atent. Ho sento, Aitor. Però tens l'afiliat, ja ho dic, perquè el Prime d'aquest mes ja no te'l puc donar, però el del següent sí.
Un cap tu, però el teu Prime App el cau seva, no? Home, clar, estamos tontos, o què passa? Bueno, sí, és veritat, això sí. Quan tinguem l'afiliado. Quan tinguem l'afiliado va per cau seva, però si no, és my boy. Aitor is my boy. Sí, lo que tú quieras, pero... Your boy... Veritat, money hungry people. Ojo, li fotem o què? Sí. Anem a provar, què és... Li he de donar normal o com? Sí, home, sí. Normal, tiempo normal, turnos todos... Sí. Escribir, dibujar, empezar. Xelia, vamos a ver. Mira. Heu de posar coses molt randoms, Mireu que ha vingut això, home, mireu. Zorro, Sí, senyor. empieza a escribir una historia. Però. En plan, has de dir el que vols que dibuixi. Vale, ya está. Jo he escrit una que crec que és bastant top. No podeu mirar el meu directe per això, Tu, que jo no sé... No, és veritat. No, mirem res. Jo no sé què escriure. 2 de 5, nois, va. 3? 3 de 5. Pues s'acaba el temps, What? Esteu borratxos? What? No, però, nois. Mireu el que he portat, Mi mare? L'he portat ja o què? Vale, no sé com es dibuixa això. I apareix la de les de mig. Uah, això és molt difícil, tu. Crec que ho ha posat a l'Òscar, això. Això és molt complicat. Tu. Com cony he de dibuixar això? Qui és el gilipolles que ha posat això? Jo crec que has pillat la meva. O potser la meva. És que és molt sa mala, aquesta. Tu, però tinc molt poc temps. Hòstia, la de la... Estàs bé? Adéu. Vale. Això és una locura. Tu, jo vaig de lao, Però de laíssimo. Sí que vaig de lao, que porto un cubat a sobre. Vull dir, una cosa, com vols que dibuixi això és que... amb palitroques, en plan... Guarda aquest joc. Vale, puc tirar enrere? Tio. No, això no. Tu... Em tiren al canal. Em tiren al canal. No ho mireu, Vale, així, vale, ja està. Ho he pillat. A baix a l'esquerra teniu el tamany de les coses i tal. Tu, ens tiren al canal. Jo ja estoy. Ens tiren al canal. És que, a més, no sabia què dibuixar, tio. Jo tampoc sabia què dibuixar, això. És penós, vull dir, és que... Com dibuixo jo això, hòstia? Com faig això? Nois, salut, A bones hores. Però és que, mira, jo he fet això, si tu ho entens, jo no ho entendria, però... Hi ha algú que ha ficat, crec que he pillat la de l'Òscar. El que li hagi tocat la meva, GG, No, jo tinc la de l'Òscar perquè està en espanyol. Jo crec que tinc la del Gerard. Jo tinc una que també està en espanyol, llavors. Jo crec que tinc la del Gerard. Què és això? Què és això? Bro! Què és això? Bro, que verga. Vale, però això com ho han escrit? A tomar por saco. Sí, dude. M'hauria de fotre... Bueno, no sé si... En fi. Què? No, el que m'ha tocat, el que ho hagi ficat... Tete, digue'm que no ho has ficat tu perquè em xapen al canal, He sigut jo. No! Com t'han de xapar al canal? Tu, what the fuck?
Això està sortint desastrosament malament. Oh, quin pede m'acabo de tirar. Lògic. Gerard, el pitjor és que m'ha quedat de puta mare, tio. El pitjor és que m'està quedant de puta mare. Vale. Ah, bro. Puc fer unes... No, espera. Bueno, no temps, Vale, l'he fet una... Ui, hòstia puta, el que he dibuixat és una aberració, El meu també era una aberració que flipes, però és que a més, sé quin tens i és Diablo, O sigui... la gràcia. Sí, però Diablo, papi? Diablo. M'ha quedat bé, m'ha quedat bé. M'ha quedat bé. Per com sóc jo, m'ha quedat bé. Jo també estic dibuixant amb el mòbil. Ai, amb el portàtil, amb el... What? Què és això? Què vergas? Tu, what? Però què vol dir HP? Ah, vale, que cadascú li toca una cosa diferent. Què vol dir HP? Hijo puta, no? No pot ser que sigui això. Mira el que porta la mà, tio, mira el que porta la mà. Què porta? Tio. És que no se m'acudia una altra manera de fer-ho. Tu, és que ho he hagut d'escriure tot ràpid, que no, what the fuck. En plan, jo assimilo que aquest és el meu, no? I ara què ha passat? Ara què ha passat? No sé, fica artistas del álbum, esperando que el anfitrión inicie la visualización del álbum. Ah, vale. Anfitrión, dale. Empezar. El meu I àlbum. ara es veu el resultat. Mone, Gerard habla alemán. Això ho vaig posar jo. What the fuck, tio. Gerard Castells. Jaime Nine Frankfurt Oktoberfest. Oktoberfest. No! Gerard Castells vol cervesa. Cony? Yeah. Ojo? Com que Gerard Castells? Però per què tinc Gerard Castells vol cervesa? Gerard Castells, Sant Pau. I otro Gerard... Drinking sus costillas. La Laia ha entès que havia de posar el que... No, és que no ho entenc. Pirata s'enamora d'una costurera. Mira, m'ha sortit orgànic. Hòstia, no. No, que l'he ficat jo. Capitán García Peter Pan. Tio, és que turbio. Diablo, Diablo. Peter Pan i Capitán García. Oh! Nice. Sacadita. Però sacadita no, havia sortit Pirata s'enamora, verdad. Canviar el just chatting. La millor. M'hagués posat Puigdemont. Aquest era el teu? Ah, doncs no era aquí el rebut, Jo he rebut això. Persona que vol endavant. Jo què sé, tio. Una cosa que jo he posat a un altre random. A un altre random he posat... Tu, però espera't. És que hi ha un que és Diablo, que m'ha tocat dibuixar-lo a mi. I és Diablo. És que... Espera. I he canviat lo del Garten. Gerard Castells sense cervesa. A mi aquest m'ha arribat. Sí, aquest estava bé. No, ara ja estic happy. Gerard Castells sense veure Pau i Gerard. Això està bé. I jo l'he dibuixat, aquest. Em diràs que no. És que no en tenia lo dels gots. Ho sento. No en tenia lo dels gots. Hola, pues el de la Laia és Diablo. El que toca ara és Diablo. No sé si l'heu vist. Harry Potter franquista. Aquest m'ha tocat dibuixar-lo. I a mi m'ha tocat dibuixar-lo, mira. Aquest m'ha tocat dibuixar-lo. Harry Hill. Aquí, aquest m'ha tocat dibuixar-lo. Mira el que he dibuixat. Mira la varita. L'he intentat fer un sombrero de mago i no funciona.
Per què no li fiques la cicatriu? Pues jo què sé, bro. No m'he recordat de la cicatriu. He ficat HP en plan, que és Harry Potter. Vale. Que representa que lo que té la mà és una vareta. Claro! Claro, bro! Perquè jo en el meu cap he pensat, com si no identificarem a un mago, saps? Pues amb la... esperando que el anfitrión siga. Pues dale, anfitrión, dale, otra ronda. Jo dono una altra, Sí, de una. Vale. Crec que al xat no li està molant molt això, si d'espectadors té. De lao. Bueno, ja ves tu. També et diré que són les 12 menys 20, podem fer una més i... Ui. Bon, en veritat hem allargat més del que ens esperàvem, per el que és la secció. La idea era fer una horeta. I al final, mira... Si és un cachondeo. És un cachondeo que flipes. Encara no m'he acabat el cubata, tio. Jo, a mi m'està pujant ràpid perquè estic fotent una canya, això, estic flipant. Espera un moment, a veure si algú més s'anima. Va. A l'Aitor TT o a l'Arrowin o qualsevol penya d'aquí, random. Que se meta, Arrowin, métete. Dale, Sí, que se venga. Pero espera, li passo watch, ¿qué cojones? Ahí interpel·lant, Senyalant-los. Sí. Torno a passar el link, tot pesado. Estic fins als collons de la gaita, tio. M'està taladrant, ja. De taverna irlandesa. És que jo no estic sentint res. Podem parlar de que... És que, o sigui, Gartic Phone és un joc que té 100.000 espectadors i només hi ha com 8 persones retransmetent-lo, saps? I nosaltres som els tontos que no en tenen, d'espectadors. Bueno, per què? Cheers. Molt cheers. El problema és que m'està pujant ara i després... Però és que és una birra gran, Ja. És de les de mig litro. És de mig litro. Ai... Hòstia, quin susto, nano. Tu li podem donar ja o què? Va, li fotem. Li fotem, que l'Arrowin va... Ah, clar, que l'Arrowin sempre ens escolta mirant al FIFA, jugant al FIFA. Empieza a escribir una historia. Tú eres un temazo. És locura, la meva, Com l'ha escrit la meva, però... LOL. En serio. What? Bro, what? Ok. Com pots això, saps? És que s'han flipat, que flipes, ara. Puc desfer? Sí. Això serà molt divertit. Diablísimo, això, Vale, jo crec que... Vale, jo estic done. Jo crec que està guapo, el meu.
keyword està bastant ben trobat. Començo a anar una mica perjudicat, Fa molta gràcia, he dibuixat molt malament. Jo també, però fatal, tio. És que vaya puta basura de dibuix he fet. Vaya basura de dibuix he fet, te juro. És que sóc nefast, amb aquestes merdes. Però has de posar alguna més, que si no s'entén. Tu, però no hauràs vist el meu, no? No? Sí, he entrat a l'stream. Tu, però no em miris, cabron. Que si et És que toca l'he ara tu, posat- què? Que l'he posat jo, aquesta paraula. És que, tio, no sabia què fer. Que no l'he tocat a hecho, soc subnormal. Y ahora describan esta escena. LOL. What? Això... No. I'm done. Ok, crec que ja sé qui... Laia, crec que va ser a ti. Crec que va ser a tu. Està molt ben dibuixat, això, realment, No sé qui ho va fer, però estava molt ben dibuixat. What the f... En quin moment? What the Però fuck? això és molt general. A veure, no. Vale, vaig intentar fer una cosa. Erase. Diablo, papi. Vale, fem així. Això no volia fer-ho. Hola, Silvery24. Hòstia, que malo soy con esta mierda. Que soc molt dolent, Jo que si em posa això, doncs vaig a fer una cosa. El diable, això. Aparcao. Aparcadísimo. No, espérate. Una. És que no sé fer-ho d'una altra manera. Tu. Quan fa que tinc això? Perquè ja fas així i balla. En plan, està per aquí. Bueno, és la qüestió, que se cabe. Estàs flipant, tio. Us juro que no tinc cap problema. Ojo. Ojo. És que està... Ojo! Hòstia, que ben dibuixat! Hòstia, que ben dibuixat! Me cunde mucho. Oh, quins dibuixos, segur que no ets de Terrassa. LOL, doctor Cositas. Tu, Con los insultos, chill, chill. Ojo, No, sense faltar respecte, no? Sense faltar Eso es respecte. pasarse, Eso es pasarse. Pues aquest està bé. Ojo, se parece y todo. A veure... Le damos, Sí, dale. Oh, Molt merda! És que aquesta resposta... Estava xula la frase. Una galeta de la sort. Ai, quina llàstima! Vale, aquest és el que l'he respost jo i he ficat una... Però no una Vale. galeta de la sort. Pues s'ha apropat realment aquest, no és tan malament. Està close. Està bé la frase, estava xula. Hola, tio, vas loco, Gerard. Aviam com ho he fet a Polidafne. Hola, no me jodas. Escultura. No me jodas. Okay. Pues actually, Laia, very accurate. Buah, tio. Very accurate.
de Pol i Dafne. Va, Perquè és que aquest és clar, el tio. moment on ella està fent així, s'està convertint Ja, però és Diablo, això. en arbre, Apolo i Dafne, tio. Ja, bueno, pues os jodéis. En plan, em sé la història, però és jodidíssimo. Jo ni puta idea de qui són. No sé. La Sudro... És que no l'escric ni bé, tio. Ja. Com ho La escriu? Ho escriu xeringa! tot. Bro, has anat a la xeringa directament. I aquesta l'he hagut de dibuixar jo. No, Mary Jane, sí. no. No! Muchacha con tremendo porrote. no, No, serà. Hem estat a punt! Òscar. Hem estat a punt! Un moment, Hem estat a Laia? punt. Laia se com l'ha Hem estat a sacado, punt. Serà... No pot ser, vull dir... No, la Laia ha mirat el xat. La Laia ha mirat l'stream, Laia, no has ho mirat el crec. xat? La Laia ha mirat l'stream, no em crec que ho hagi pillat. Que èpic. Ja, de locos, Ibai Delgado, mira què m'ha fet dibuixar, saps? Tu. És que what the fuck, en què moment, tio? Jo què volies que Amb digui? les No ha tres arribat. pantalles, que és un Gym streamer exercise. Un moment, mira i el meu. menos kilos. No. Ai! Merda, hauria d'haver posat en anglès. Soc imbècil. No està mal, no Això està està... buit ja, Paritat al això cau està de la buit. ceba. No, Ho sabia! Ho sabia! I mira el que ha respost, Laia. Mira el que ha respost. Sabia que era ella. Mira el que ha respost. Oh! Sí. I aquest tio... Clar, jo he fet aquí, bam, el cau de la ceba. Laia, t'he calao, però t'he calao de primeres. Vull dir, podeu De mirar putos el... primeres. És que m'apuntaré aquest dibuix. Bueno, nois, no sé què voleu, però són les 12 menys 10. Jo, si voleu, mira, jo passo un link. Si una persona més s'apunta, fem una última. Us sembla? Va, sí, va, fem una última. Vinga. va. Si algú més Si una s'apunta, fem persona una més última. s'apunta, fem una última. Passo un Tenim link pel conya, xat. Que ara tenim 13 personetes, a veure què passa. va. Aviam què passa. Vinga, va, que s'apunta algú més i fem l'última. Si no, me'n vaig a jugar al Rocket League. Sense cap problema. Jo n'aniré a... Ojo! Sense... S'han apuntat, S'han apuntat, Doctor Cositas. Doctor Cositas. Locura. Doctor Cositas. De locura. Molt bé, així m'agrada. Ui, el PD3... Passo- Hòstia puta, ja no sé ni parlar. Passo un últim cop al link. Si algú més s'apunta pa dentro. Si no, le damos. No sé si val mirar el streaming, de mentres. Ja, no Us sé. veig, No sé. Oh, quina sueta. Li fotem? Sí. Vinga, li fotem. Go, Johnny, go. Go. Què us expliqueu, xat? Ja de mientras. Johnny, be good. Què us expliqueu? Vinga, va. Com esteu? Perfecte, model. Tu, Uah. prou ja, què és esto? Buah, locura, Uah, jo no sé dibuixar això. Jo... Buah. A veure, que jo només sé dibuixar stickmans, bro. També. En plan, hola. A veure, faré així. Poquito así. Poquito así. Bueno, Vale.
Sí... Chaca. Ahí estamos, ahí estamos. Això és molt ridícul, però... Y yo estoy con él. Se entiende. Yo creo que se entiende. Tu doneu-li el listo, si ja esteu. No estic. Vale. La gaita modo diablo, pero diablísimo. Todo, what? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto, bro? ¿Quién es Manuel? Tú, ¿qué dius? Buah, ja sé que tens el meu, tio. Ah, bro, tío. Estic molt confús. Vale. Ah, no! És que no sé si tu ho has vist, és el problema. Clar, sí, jo què sé, he respost... Sí, ho he suposat que és això, Però és que no sé què he posat. Tu, Hola, what? diablo, com faig això? Tu, what the fuck? Tu surts per la puta olla o què passa? Què us passa, bro? El problema és que això ho ha adivinat algú d'algú, saps? Llavors, això és el que em perturba. No, és que... Hòstia, això semblarà un Kraken. Jo no sé com dibuixar això, tio. És que... Vaig diablo. Vaig diablíssimo. Vaig diablíssimo. Dios, qué dibujazo. Jo sí que vaig diablo, Jesus Christ. Vale, ja està. Sí, pero trimal. What the fuck? És broma. ¿Qué coño es això? ¿Qué cojones? ¿Qué? No sé què fer, tio. No sé què fer. Com? What? What? Molt fan del que em toca fer ara. A mi també, bueno, és molt turbi, realment.
Sí, el meu també és super turbi, però mola molt. Sóc l'únic que està flipant vergas de l'hòstia? Deal with it, bro. És Diablo el que em toca fer ara. Sí. Stickman és el que sé fer. I'm done. Home, no, jo què sé. Jo crec que això de... endiablau és molt pa monedero, Potser és l'Òscar i no nos hemos dado cuenta, eh? Que ha ficat al xat la gaita. Potser és un intruso. M'he currat molt aquest dibuix. M'he currat molt aquest dibuix. Està guapo. Està guapo. Què? A mi no m'ha arribat això. Bro. Està guapo, eh? No m'ha arribat això. Claro, tío. No cervecita. No m'ha arribat això, bro. Això és accurate. S'ha de ser sense cervecita. Tu, que he estat molt de temps sobri, tio. Què fes? Jo crec que estic sense el gran champ, saps? Ja. Ojo. No, l'he dibuixat jo. És que... Sorry, so sorry. La isla LOL. Ja, és que tu no la veus, és normal. Més LOL. Mis respetos. En la aleta de l'invocador. És bo. Dios, that's really nice. Dios, són minions del LOL a la isla de les tentacions. LOL, please. Increïble, no estava pillant gens. No te crec. Va loco. Va loco aquest home. Aquesta m'ha tocat dibuixar-la a mi primer. Sí, i a mi després. El pitjor és que ha arribat bé. Yeah. Oh, que bé que l'ha dibuixat. Poca broma, eh? M'ha mamat, eh? Sí. Oh, hem tornat al principi, no? Sí. Està bien. Brutal. Bueno, GG, aquest ha estat bé. Qui li ha tocat dibuixar aquest? A mi m'ha tocat la segona versió. Sí. Vale, M'ha tocat la tercera. Ah, vale, m'ha tocat a mi aquesta. Diablo. Sí, a mi m'ha tocat aquesta. Mira el drac. Els bíceps. Tu, tio, no sé dibuixar, deixeu-me. Tu, tio, what the fuck? Graciosa versus Poli. Sí, a mi m'ha tocat dibuixar això. Manillo. Oye, ja sé que m'ha arribat. Ja sé que m'ha arribat a mi. M'ha arribat a mi.
que ardientes un tiburón. Hola, tu. No, jo sé que a mi també m'ha arribat això. Això no m'ha arribat. Jo, mira. Els dofins no tenen grandes. Aquest m'ha arribat a mi, tio. I mira el que he ficat jo. Però saltant a la... És que em fots una fletxa i un gos amb aigua i terra, dius, what the fuck, tio? Que polles, tio. Tremendo vergazo, Oh, Déu meu, que risses. Tremendo puto vergazo. Oh, aquesta ha sigut la millor partida de totes, Uau. Tio, bastant. Crec que ha quedat bastant demostrat que hem d'anar d'or. Vull dir... Hòstia, ha sigut boníssim. Però ja. Ha sigut boníssim. Però ja. Nois. És una wake-up call, això? Wake up call. Amb la broma portem una mitja. Està guai. Jo m'ho he passat bé. Fem un... Ja que no hi ha ningú mirant-nos, en veritat hi ha gent mirant-nos, és increïble que hi hagi gent mirant-nos, és que és increïble, no sé, no estic entenent. Quants hi ha? Hi ha 10 ara, no? 10 persones, vull dir, què estan fent 10 persones mirant-nos ara mateix? Tu imagina't una d'aquestes 10 persones. Tete, però i això de fer un striptease? Pau, que no has tancat l'stream, Tete. No sé. Top 10 streamers que no cerraron el stream y pasa esto. Gone sexual. Seria diablo que no m'enterés. I comences aquí a posar-me el pijama. Te tinala ja fent sexting pel xat del directe, saps? LOL. La mao, xaval. Tu, per un moment, la gaita va diablíssimo, Tu, ara en sèrio, nois, potser que ho considerem fer un pensa, sincerament. Bueno, podem fer un pensa, sí. Bueno, hauríem de fer un pensa. Sí, fem-lo. Fem un pensa. Bueno, està divertit, jo crec. Ha molat molt. Tot s'ha de dir. Ha sigut risses, quanto menos. Bueno, nois, doncs res, despedim-nos i... Sí, moltes gràcies per estar, tots els que heu estat. Moltíssimes gràcies per haver-me aguantat sobri, vale? Gràcies. I no, en sèrio, gràcies per haver estat aquí, per haver estat... Us estimem molt. Guapos, que sou guapos tots. Hòstia, fem raid. Guapes. Sí. Fem el raid al L'Otaku Matamoros. Oi, va... L'Otaku Matamoros! Tete, no! No està en directe l'Otaku. M'ha pres. D'alguna manera has aconseguit empitjorar... Sí que està en directe, A mi no em surt. Sí que està, sí. Espera. 2 minuts. Va, sí, fem-li raid. Sí, 2 minuts i 20. Com que 2? No, que vale. m'anem. Tu, Anem? pues... Feu-li raid a la Cristinini, que va passar en català. Calla, imbècil. Va, Fem-li raid li faig. al Despectro i li doneu molt amor. Molt amor, que està en un projecte nou i que té moltes ganes i molt de tot. Vale? I perquè és un Otaku Matapresos. Doneu-li molt amor, vale? Que vagi superbé, nois. Ei, moltes gràcies per haver estat aquí. Estem moltíssim. S'us queda molt. Que vagi superbé. Gràcies. Guapos. Adéu. Ja l'he fet.